Les malalties del fetge són una causa molt important de mort al món, a la majoria dels països del món. De manera que en la majoria dels països estan entre les 10 primeres causes de mort. No? I el problema actual que hi ha és que la majoria de les malalties es diagnostiquen en fase molt avançada perquè en les fases precoces no donen símptomes, de manera que els pacients no poden anar al metge perquè no tenen cap mena de dolor o de símptoma significatiu. No? I quan es diagnostiquen, la malaltia ja està molt avançada i llavors el tractament és molt més difícil. Per tant, té molt de sentit poder diagnosticar les malalties en una fase precoç, que és quan els tractaments podrien evitar la progressió o fins i tot revertir completament la situació de la inflamació del fetge. El projecte LiverScreen és un projecte que té com a objectiu investigar un mètode de cribatge de les malalties hepàtiques cròniques en la població general. És un projecte que està finançat per la Unió Europea, es durà a terme a 9 països europeus i inclourà més de 30.000 persones que, en els quals se'ls farà, en el context de l'atenció primària, se'ls farà un test no invasiu d'avaluació de la fibrosi hepàtica, que és un test que es fa en molt pocs minuts, que ho fa la infermera o ho fa el metge d'atenció primària, i en base al resultat d'aquest test, els pacients, les persones, seran classificats en dos grups, o bé que tinguin un fetge normal, sense alteració, amb el qual no s'hauran de fer cap més cosa, o bé que tenen un test alterat i aquests pacients llavors seran derivats a la consulta especialitzada, a l'hospital, on seran visitats per especialistes, amb el qual se farà el diagnòstic de la malaltia hepàtica. Això permet identificar la malaltia hepàtica de manera precoç i, per tant, aplicar tractaments que siguin efectius i reduir la probabilitat de progressió de la malaltia i, fins i tot, curar la malaltia a l'eliminar els factors que estan causant la malaltia hepàtica.